Moltes gràcies per donar-me aquest temps. I espero que molta gent s'hagi animat a visitar uns Jocs Paralímpics com ha fet la Carme. I ara fem un canvi de tema radical i saludem a l'Àlex Sisó. Jo m'he posat una mica clar, la meva manera de burbujita, exacte, però, vaja, ha estat una cosa així molt ràpida i molt improvisada, no? Però sí que dèiem que l'anunci de Freixenet i de les burbujites, Freixenet, com es diu en català, de les ampolles, no? Doncs ha estat un dels anuncis sempre més esperats per tota l'audiència. D'alguna manera sempre hi han sortit personatges molt coneguts i aquest any han decidit que no, que l'anunci sortirà una mica del carrer, de les idees del carrer. I això ha estat possible gràcies a la xarxa també, no? Àlex, una mica com t'aculls tu amb aquesta proposta de l'anunci Freixenet, que després ja explicarem la sort, bueno, sort, és que ho has fet molt bé, vaja. Sort també, Bé, doncs sí, fa 40 anys que Freixenet sempre comença els seus anuncis, els presenten estrelles, celebrities, i bé, està bé que hagi donat un gir completament a la seva campanya per donar veu a la gent del carrer, a la ciutadania, a la gent del país, que vol expressar la seva creativitat i que es veu que hi ha gent que té molt talent en aquest país. I bé, jo em vaig assabentar del certamen de Freixenet per les xarxes socials, per la pàgina de Facebook de Freixenet, vaig veure que havien endegat un concurs, no? Llavors van crear un canal de YouTube Premium a internet, i jo vaig entrar allí i vaig veure un videotutorial que havien fet les ampolletes de Freixenet, juntament amb el cineasta Bigas Luna, on convidaven a tota la societat i a tota la gent a participar, a que enviessin vídeos brindant per algun motiu, ja sigui un motiu per algú que estimes, algun moment de la vida, i bé, se'm va acudir a participar perquè, em va fer il·lusió col·laborar amb aquest. Clar, un dels requisits que es demanava és que les persones que es presentessin no fossin professionals. Clar, i tu en aquests moments, tot i que has treballat molt, podríem dir, en el món de la imatge, de la comunicació, doncs encara ets estudiant de comunicació audiovisual, no? I per tant, una mica estaries dintre d'aquests barems que es demanaven, no? A més, l'Àlex, en el seu vídeo, ho dèiem al començament, doncs, parla amb els nens, perquè se'n va a una escola bressol de Cap Pont, crec, si no m'equivoco, i a més, ara que parlàvem dels Paralímpics, també amb una persona amb discapacitat, no? I per tant, jo suposo que la teva sensibilitat i aquest caràcter integrador tu ensenyes un nen amb síndrome de Down, que també fa el seu brindis, i d'alguna manera té molta força també, no només per la imatge, sinó també pel concepte, per la idea que hi ha darrere, no? Sí, jo crec que... Aquesta idea d'igualtat, Sí, de fet el títol que l'he ficat, Brindo por la igualdad de oportunidades. Jo crec que és important que en aquesta societat la gent se conscienciï de que és important que tothom pot tenir les mateixes oportunitats, tingui la discapacitat que tingui, tothom pot aconseguir els seus objectius. I jo crec que la societat, de fet, ja està lluitant per això i cada cop la gent està més integrada, sobretot amb el síndrome de Down. Aquí tenim una associació molt important, que és l'Associació Down Lleida, que treballa molt perquè aquestes persones puguin ser autònomes el dia de demà. I bé, vaig considerar oportú que tractar el tema del síndrome de Down amb un spot nadalenc era interessant, no? I vaig trobar que les imatges que tenia eren molt emotives i, de fet, han agradat i ho van triar. I tant. Si et sembla, fem un petit repàs al que és l'anunci de Freixenet. No sé si posarem primer el teu o després, però sí que tenim, i ho dèiem, grans celebrities que han participat en aquest anunci de Freixenet. De fet, sempre ha estat una incògnita de qui protagonitzarà l'anunci, no? Sempre ha estat com una mica, amb molta expectació viscut aquest anunci, no? N'hem triat alguns, com per exemple l'equip de natació sincronitzada, que va fer un anunci que jo crec que és supermaco, no? No sé, a veure què ens posen des de realització. El color reserva. Aquest és el de natació. A veure, em diuen, aquest és el de natació sincronitzada. Sí, molt bonic. Qui no ha somiat, no?, de banyar-se en una piscina plena de cava. Una copa de cava, i tant, i tant. Aquest va quedar molt estètic i molt bonic.
És impressionant, ja per la música, per l'estètica, no? El fet de totes sincronitzades, que això no sé, deu ser molt complicat de fer. No, per elles no, això... No, ja estan molt entrenades, però... No, però Déu-n'hi-do, és espectacular. Molt bé, després veurem també el teu. Una mica, doncs, ens explicaves aquesta idea d'integració, que de fet no només amb la imatge, sinó amb el títol que li poses o amb el missatge que llances, no? Però una mica com se t'acudeix, perquè crec que és un treball de classe. Sí, vam realitzar un treball per classe per una assignatura d'ètica i responsabilitat professional on se'ns demanava fer un reportatge amb un col·lectiu amb poca presència als mitjans de comunicació. Per tant, veient aquestes imatges que tenien registrades, vaig optar per elaborar un spot, independentment d'aquest reportatge, un spot de 2 minuts i mig, i me vaig presentar. I, bueno, vaig canviar la música, vaig ficar uns filtres, ho vaig fer totalment diferent, i ho vaig adaptar una mica, no? Molt bé. Doncs jo crec que tenim preparat l'anunci on ha participat l'Àlex, perquè a més, ho hem explicat al començament, s'han presentat 2.000 anuncis. Sí, es van presentar un total de 2.000 vídeos i d'aquests 2.000, 1.600 van entrar a concurs. O sigui, 1.600 van entrar a concurs. Mira, aquí veiem les imatges que ha gravat l'Àlex. Sí, aquest. Bueno, de fet, aquest és l'espot general de... Sí, però ara veiem just les teves imatges, Sí, exacte. Ahora no recuerda ni siquiera mi rostro. Llavors han fet un fragment de tots els vídeos guanyadors, dels 15 guanyadors, i bueno, ha estat molt bé. La veritat és que ha quedat completament un anunci molt diferent al que estàvem acostumats a veure anys anteriors. Muy bien, Martí, así. És maco, a més, la combinació d'imatges, la combinació d'imatges diferents fetes per persones absolutament diferents, no? I que tenen com a objectiu aquest brindis, aquesta alegria de la vida. Aquestes imatges del parc són molt boniques. Todos los años, la noche de fin de año, me disfrazo de burbuja y hago una representación para toda mi familia. Quiero rendir tributo a la vida, así que este Són brindis molt emotius, no? Són trossets de vida de tothom, no? De gent anònima que aquest és molt graciós. El anuncio de Freixenet este año lo haría alguien con talento. Que maco, tot i que ja fa uns dies que s'està emetent, jo no l'havia vist encara. La veritat és que han fet un bon treball i sobretot l'Aida Flix, el rostre principal, La vida es para celebrarla. que està perfecta. Felices fiestas. Que a més és de Lleida, aquesta noia, una actriu lleidatana. Cal dir que aquest spot té molta presència lleidatana. A part de la meva presència i de l'Aida Flix, que és una gran actriu... Que seria el personatge conegut, no? Sí, seria la principal cara visible de l'espot. També cal dir que ha hagut presència d'un noi de Cervera, en David Mora, que ha fet un brindis per un viaje mágico, que és aquestes imatges que veiem d'un tren que va com a la lluna i ha fet un gran treball, és un vídeo molt creatiu, molt oníric. I després també una altra presència lleidatana és la Laia Gil, que brinda porque todos estamos un poco locos. Bueno, té una mica de raó, no? Per tant, bueno, pues aquestes són les intervencions lleidatanes que hi ha hagut. No sé si tots esteu una mica bojos, entre cometes, però sí que tots teniu una dosis altíssima de creativitat, no? I això es veu en aquest anunci, no? I en la combinació d'idees diferents i de lo que ens aporten, no? Perquè és el que deies, és un trosset de vida de cadascú en el que tots ens hi trobem reflexats d'una manera o d'una altra, no? Per tant, doncs, es tracta d'això, no? De composar aquest mosaic en el que tota la societat d'alguna manera s'hi veu reflexat, no? Sí, jo penso que els creatius publicitaris des d'un bon inici ja tenien una idea més o menys del que volien transmetre amb aquest spot i han seleccionat aquelles imatges, perquè fa poc Bigas Luna, amb declaracions de la cadena SER, va dir que havien intentat fer una barreja de vídeos emotius, d'humor i creatius. Bueno, de fet, és el que han fet. I és que tota la combinació ha quedat molt espectacular. De fet, aquest spot que hem vist és l'espot general, que dura un minut i mig aproximadament, i després tenim la campanya, també hi ha 6 spots més, que són monotemàtics, és a dir, d'un vídeo només. Saps? I una mica aquesta és la campanya. D'un dels 15 vídeos que han estat seleccionats? Sí, o sigui, han seleccionat 6... És a dir, que el teu sortirà com a exclusiva? No, exclusiu únicament no. Sortirà de la bombolla Freixenet d'aquest noi, no? Sí, per exemple, aquest és molt bo, fa molta gràcia, i el meu bàsicament surt al general. Molt bé, però surt davant de tot, eh? Sí, està
M'encanta, ben posicionat del primer. Escolta, i per cert, doncs, que has participat també en una festa que s'ha fet de presentació d'aquest vídeo tan esperat, promocional del Cava Freixenet. Com va anar? És que soc molt cotilla. Sí, doncs va ser espectacular. Ens van convidar, els 15 guanyadors, podíem anar acompanyant, i ens van convidar al Museu del Traje de Madrid, i allà ens van organitzar un sopar molt bo, un menú deliciós. Freixenet no va faltar copes de cava. Aquí veiem la Penélope Cruz, que també és una de les protagonistes de l'anunci, també de les més esperades, perquè normalment els fan fer l'anunci quan estan una mica més en valor, podríem dir, no? Clar, sí. I de fet, Bigas Luna va ser el descobridor de Penélope Cruz. Bigas Luna és el que ha triat els 15 vídeos guanyadors. És la de Jamón Jamón, la pel·lícula que va, diguéssim, despuntar, no? Sí, Jamón Jamón, dirigida per Bigas Luna. Després també, Didi Hollywood, Jo soy la Juani, i dic que actualment també està gravant Segon Origen, que també es gravarà a Lleida, una producció espanyola. Carles Porta. Exacte, la productora de Carles Porta, una producció de Bèlgica, Espanya i Anglaterra, gravada en 3D, amb un pressupost de 10 milions d'euros, i que podem estar contents que Lleida sigui una de les localitzacions triades per Bigas Luna per gravar aquesta pel·lícula. I tant, hi ha gent amb tanta empenta, doncs encara millor, no? Escolta, i com jo suposo que això a la facultat també t'ha donat molts punts, ara, entre els professors, estic sortint aquí a l'anunci... Doncs no ho sé, això de moment. La veritat és que això és una experiència que m'ha agradat molt viure. Tot això, per currículum, suposo que m'anirà bé, si algú m'ofereix feina. Home, per currículum i aquests 3.000 euros que t'has embutxacat, és a dir, del premi, també són ben bons, no? Ara per Nadal. Sí, la veritat és que estic molt content, que un plaer per mi que Bigas Luna s'hagi fixat en el meu treball, ser un dels 15 guanyadors, increïble. Però són experiències de la vida. Molt bé. Doncs segurament que amb l'Àlex Sisó ens tornarem a veure, perquè és una persona que tindrà moltes coses a dir. Esperem que sí. I com que ets tan lleidatà, t'estimes tant a la teva terra, t'estimes tant a la nostra tele, suposo que vindràs aquí a explicar-ho, eh? Hombre, i tant. Encantat de tornar aquí a la Mañana Televisió, que jo, si estic aconseguint el que estic aconseguint, és tot el que vaig aprendre aquí, que vaig aprendre moltíssim entrant de becari al Pagesia, amb el Francesc Balanyà. I tant, que el Francesc també tornarà. Molt bé. I, un plaer estar aquí amb tots vosaltres. Molt bé. Doncs el mateix et diem, Àlex, Ja no cal dir-te que tens les portes obertes, perquè ja ho saps. Fem una pausa per publicitat.